i té 8 anys. Va néixer a Santa Coloma de Gramenet, en Barcelona. Té els cabells castanys, els ulls de color marró foscos i el seu nas és petit i arromangat. La seva boca és petita i de color rosa. Ell sap fer molt bé pintar i escriure. I el seu somni és ser un professional de futbol. I també li agrada jugar a futbol i a bàsquet. La Isa té 10 anys. Va néixer a Xile i va a l'escola Wagner. La Isa té el nas allargat, la boca ni petita ni gran, és normal i té les orelles grans. La Isa és xerraire, divertida i simpàtica. La Isa diu que li agrada molt cantar i ballar. Diu la Isa que sap molt bé cantar, ballar i dibuixar. El desig de la Isa és ser cantant. La Taida és una nena de 9 anys. Té els cabells castanys. De l'estatura és mitjà. Els ulls és de marrón fosc. El nas petit. És de la boca petita. Els cabells castanys. Els cabells castanys i les orelles petites. La rada dibuixar, pintar i jugar. La rada cantar i ballar. Ser famosa.